l'amor és una arma de construcció massiva. Aquesta és la definició que jo sempre dono pel que és l'amor, no? Bé, jo sóc l'Albert Ubach, sóc l'autor del llibre Arma d'amor, homenatge a la companyia elèctrica d'Arma. És un llibre de poemes que he fet inspirat a partir de la discografia de l'elèctrica d'Arma i és un llibre que parla bàsicament de l'amor i de la mort. És un projecte que portem conjuntament amb l'editorial Bookland i jo crec que és un llibre que reuneix molts requisits perquè pugui agradar al lector, perquè a part de ser un llibre que es basa a partir de la discografia de la Dharma, tant la temàtica com la forma del llibre i el format que tindrà el llibre, jo crec que serà un llibre realment atractiu pel lector i que aportarà un format molt innovador tant pel contingut del llibre com per la forma i pel disseny que Bookland farà d'aquesta edició. Jo soc el Josep Pasqual i soc un artista per convicció. M'agrada crear i sobre el projecte aquest d'Arma d'amor em van proposar per fer una sèrie d'obres sobre el tema i ho vaig veure interessant. La manera ha estat construir un poemari que jo he fet a partir de la discografia de la Dharma. I com ho he fet? Doncs he agafat tots els discos de la Dharma i cada disc dona títol a un poema del llibre. Dins de cada poema té la particularitat que s'hi poden trobar les cançons que formen part d'aquell disc camuflades a dins del poema. Jo em defineixo com un artista contemporani. Definir l'art per mi en dues paraules és el que et permet expressar idees, també emocions i sensacions a la vegada, no? La poesia en la pintura es va transformant en color. Bueno, jo us animo a tots a que us feu vostre aquest projecte. Descobrireu unes il·lustracions del Josep que són magnífiques, lluminoses, precioses. Jo crec que disfrutareu molt veient les seves il·lustracions en aquest llibre. Llegiu els poemes de l'Albert, que són molt, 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 molt interessants.